Hola a tothom. Amb l'ajut del meu piano us explicaré tot allò que faig en un dia com avui. Ui, el despertador! Quina son! D'acord, ja em llevo. Bon dia. Quin tro! De bon matí ja vol ploure. Quin esmorzar més passat per aigua. Adéu, mama. Agafa el paraigua. D'acord. Me'n vaig al col·le amb la meva germana. Thank you.
Aquest matí comencem la classe d'anglès. Ready, steady, go. Mira que una foto més maca del llibre d'anglès. És el Big Ben de Londres. A la classe de coneixement del medi hem estudiat els insectes. Ens han dit que a la cuca li falten les dues potes del darrere. Que bé, l'hora del pati i ja no plou. Genial. Anem a jugar al joc del mocador. De cara o d'esquena, a veure si l'agafes. Thank you.
Quin munt de sumes i restes a classe de mates. 3 més 2 fan 5. Això ens queda clar, oi? I ves per on que 7 menys 2 també fan 5. Ens ho passem de bé a classe de música, tria el ritme i la nota, pica i toca, ara tu, ara jo i després tots junts. Què hi haurà per dinar? Quina rilla i quin ensurt quan el cuc ha sortit de la poma. Després de dinar me'n vaig a classe de piano, a l'escola de música. Do, re, mi, fa, sol... Cada mussol! Només tinc 10 dits i això cada cop va més ràpid. Ai, que m'estimbo! Thank you.
També hi ha temps per a la classe de dansa. Un, dos i tres. Volta que volta sense parar. I torno a casa, breno i descanso, perquè els deures m'esperen, mates, insectes i anglès. Quina barreja! 2 + 3 fan 5 English cucaratxes. És l'hora del bany. Fins i tot m'adormo amb el gluc-gluc de les bombolles. I també amb l'oloreta del sabó. I després de sopar, al llit el primer crit. A veure si avui acabo de llegir aquell llibre d'aventures abans que la lluna em canti. Fes nonon, bona nit. Thank you.
i la meva història ja s'ha acabat. M'ha fet molta especial il·lusió que els vostres fills, els nostres alumnes, m'estrenessin aquesta petita obra. La idea del text no va ser meva, va ser del professor de saxo d'aquí, el Joan Martí Frasquier. L'únic que he fet és musicar una miqueta amb algunes peces populars d'arreu del món. I he tingut la sort que els 36 alumnes aquí de la Mental m'ho estrenessin. Ells no tenen la sort, els pianistes no tenen la sort de tocar amb un grup gran, amb una orquestra, amb una banda, i és una manera doncs, de que en petits grupets toquin junts i aprenguin a tocar junts i a escoltar-se, i han fet una feina extraordinària. Vull agrair als meus 5 companys del departament, la Gisela, la Montse, la Josepa, l'Àlex i el Víctor, perquè hi ha molta feina darrere d'això. I en fi, i em sembla que ja està. Comentar que, bueno, coneixent la Imma i tantes vegades que anem xerrant juntes de coses del conservatori, de classes i de tot això, nosaltres sabem que ella té un gran amor per la pedagogia musical i que creu moltíssim en la pedagogia de grup com a eina motivadora pels estudiants. És el que deia ara, no? Els pianistes no tenen masses oportunitats d'estar en grup i aquesta ha sigut una ocasió extraordinària que crec que li hem d'agrair moltíssim la generositat i la disposició que ha tingut mentre hem fet assajos, mentre ho hem treballat i mentre tot. El que us digui que estem orgullosos de tenir una persona així al centre i que estem molt contents. Últim aplaudiment. I moltes gràcies als nens. Els assajos extres, perquè ara ja sé que aneu de bòlit, en un, dos o tres fills, ja aneu de bòlit. Gràcies per això, per adaptar-vos als nostres horaris, que no ha sigut fàcil aquest juny. I els nens que han tocat de meravella, no cal dir-ho. Fort aplaudiment també per ells. Gràcies. Cultural, que demà passat i l'altre hi ha concerts. Demà tenim el concert de joves compositors, dijous tenim els conjunts de metall i divendres un concert de piano i violí, que el pianista és un exalumne del centre que s'ha dedicat a la música i ara és un professional, també aixafarà aquest escenari com a professional. Gràcies a tots i esperem superar-nos l'any que ve, tot i que no sé si serà possible. Gràcies. Ara hi ha el berenar a la terrassa, si voleu pujar, l'AMPA ofereix el berenar de cada any a final de curs. Gràcies.